Això és una pregunta molt important i molt interessant. Bé, jo crec que en totes les èpoques la memòria col·lectiva, que sobretot en les últimes dècades es diu també a ser l'estat espanyol memòria històrica, s'ha construït i deconstruït, i ha construït i deconstruït moltes societats i moltes identitats. És una qüestió clau per a la identitat, la denominada memòria col·lectiva i la memòria històrica, que no és el mateix, però que últimament sí que s'ha significat o s'ha utilitzat de manera similar. Ara també, per cert, en els últims anys s'ha gastat cada vegada més memòria democràtica, volent incidir sobretot en el període que la Segona República era el principal i únic antecedent democràtic de la democràcia actual, volem dir que la recuperació de la memòria col·lectiva, l'aplicació dels principis veritat, justícia i reparació és una qüestió de salut democràtica, de deure democràtic, com de fet fa el dret internacional. I jo crec que és clau perquè no és el mateix, òbviament, història i memòria. La història és una qüestió que sobretot té una disciplina, un mètode que es fa sobretot de persones formades en història, historiadors, historiadores, professores, encara que hi ha molta gent que també té formació, ha estudiat el grau d'història i fa moltíssimes investigacions molt interessants. La memòria és una qüestió que pertany a totes les persones tenim memòria individual, memòries col·lectives, i aquestes memòries col·lectives tenen una modificació, estan entrecreuades en valors, interessos polítics, circumstàncies de cada moment. I clar, a l'estat espanyol, al País Valencià, durant la dictadura franquista va haver un procés de memoricidi i d'estigmatització del període republicà antifeixista anterior, tant de la Segona República abans del cop d'estat com durant la Guerra Civil, i després la transició, tot i que durant la transició no es va prohibir recordar, hi va haver de fet algunes actuacions d'exhumacions, d'homenatges, etc., de memòria pública, va acabar imperant un pacte de silenci, com s'ha dit, un pacte d'oblit, unes reconciliacions dictades, patrimonis errants, com diu el professor Ricard Vinyes, i encara estem bevent d'això, estem bevent d'una desmemòria pública generalitzada. És a dir, nosaltres estem així a la ciutat de València i un exemple molt clar que jo moltes vegades poso és el de l'estàtua de Franco que n'hi havia a la plaça del País Valencià, ara plaça de l'Ajuntament, que es va retirar després de molts problemes, polèmiques, insults, pressions, amenaces, en setembre de 1983, però ja s'havia aprovat retirar-la 4 anys abans. I qui la va retirar? La van retirar voluntaris, perquè els treballadors de l'Ajuntament no van voler fer aquest treball per les pressions, les amenaces i els insults. I quina és la metàfora? Que moltes de les coses que en els anys 80, 90, l'última dècada fins sobretot els canvis de govern que va haver el 2015, moltes d'aquestes tasques de memòria les han fet les associacions, els moviments socials, persones individuals, grups de música, perquè les institucions públiques, la majoria d'elles no han fet el seu deure de salut democràtica, d'aplicar principis de veritat, justícia i reparació, retirada de símbols de la dictadura i, òbviament, també honrar i homenatjar a les persones que van donar la seva vida o que simplement van viure un període de democràcia i de llibertats que el franquisme va fer desaparèixer. És clau en qualsevol societat democràtica implementar el que coneixem com a memòria històrica i un símbol molt important de la salut d'aquesta democràcia i que és un deure per a aquest sistema polític. Bé, en primer lloc, la llei de memòria històrica, la 52-2007, promulgada amb el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, va avançar en moltes coses que abans no se feien, va finançar exhumacions, va reclamar la retirada de símbols franquistes, va subvencionar moviments i associacions memorialístics, va posar sobre la taula, això que és clau, la qüestió de la memòria històrica, tot i que des de finals dels anys 90 i sobretot des de l'any 2000 ja estava en primera plana, és a dir, realment va ser una reacció, la legislació del govern
i del Parlament reacciona davant els moviments socials i davant les associacions i aquest nou procés de memòria, sobretot van portar a terme les netes i els nets dels que van perdre la Guerra Civil. La llei 2007 va avançar algunes coses, però també va sancionar o va prolongar el model d'impunitat que hi havia a l'estat espanyol respecte al franquisme. Ni tan sols de manera simbòlica es van anul·lar els judicis sumaríssims, per exemple, una qüestió clau que demanen moltes associacions de memòria i moltes persones familiars de víctimes del franquisme. Però sí que va posar en marxa algunes exhumacions amb iniciativa privada. Això és una qüestió que el Comitè de Desaparicions Forçoses de l'ONU continua reclamant 9 anys després a l'estat espanyol. Les exhumacions i la búsqueda de les persones desaparegudes és un deure de l'Estat, no és que l'Estat responga o no a iniciatives privades, que òbviament més val això que res, el res és el que hi havia abans, que era res, però és el deure de l'Estat tindre la iniciativa en buscar, localitzar, exhumar, identificar a les persones que estan en fosses comunes, en cunetes, que no hem d'oblidar que l'estat espanyol és el segon estat del món amb més persones desaparegudes forçoses, només després de Camboya, només darrere de Camboya, entre 114.000 i 143.000 persones, segons informes que s'han entregat al jutjat d'instrucció número 5 de l'Audiència Nacional. Per tant, un balanç de la llei de memòria històrica podem dir que d'una banda positiu perquè ha posat sobre la taula qüestions de la memòria, ha finançat algunes actuacions, però molt limitada també, molt restringida en molts dels aspectes de veritat, justícia i reparació que estan al Pacte de Drets Civils i Polítics de l'ONU, els principis que s'han aplicat en altres llocs com Argentina o Xile, que han viscut també dictadures en la segona meitat del segle XX. No hi ha hagut així comissions de la veritat, tampoc l'implementa la llei de memòria històrica, no hi ha hagut qüestions de justícia i de reparació realment amples, sobretot de justícia, i la qüestió concreta de la retirada dels símbols franquistes, aquesta llei fa que depenga totalment de les administracions locals autonòmiques. Per tant, en el cas de la ciutat de València hi ha hagut un absolut bloqueig i un incompliment de la llei de memòria històrica, en concret del seu article 15 sobre la retirada de símbols d'exaltació del cop d'estat de la Guerra Civil i de la repressió franquista, però des del canvi de govern a la ciutat de València hi ha hagut un canvi molt important en línia del compliment d'això. En juliol d'aquest any 2016 es van retirar 25 mencions honorífiques a figures franquistes, entre elles Carrero Blanco, per exemple, que era medalla de la ciutat de València, que vaig fer jo l'informe, humilment. Estem treballant amb l'Ajuntament per això, nosaltres fem el treball històric, l'assessorament històric, i el poder polític és qui posa en marxa la llei, és el que ha de decidir. També altres símbols es volen retirar, com els que tenim així, en col·legis públics, inscripcions. També la setmana passada, precisament novembre, s'estan inaugurant plaques i panells on s'expliquen llocs de memòria importants. Acabem d'entregar també informes sobre carrers franquistes a la ciutat de València. Us puc avançar que s'ha fet un treball des de l'Aula d'Història i Memòria Democràtica d'aquesta universitat a la que jo pertany i altres professors, investigadors i investigadores, en què s'han estudiat amb detall, amb rigor, tots els carrers de València. Al final s'han entregat un informe de 52 carrers amb una implicació total i absoluta en qüestions de franquisme i que és decisió de l'Ajuntament, esperem que vagi endavant en compliment de la llei 52/2007, retirar-nos, però nosaltres fem el treball històric i és en aquest cas l'Ajuntament qui decideix el resultat pràctic. Jo crec que és tan polèmic perquè les ferides no es van tancar. Les ferides no es van tancar i qui va guanyar la guerra va matxacar física, psicològica i discursivament
durant dècades un discurs de que la Segona República no era una democràcia, la Segona República era un caos, el terror rojo assassinava a tot qui pillava, i això durant dècades ha persistit en la ment de molta gent. No va haver un trencament en la transició respecte a aquest relat hegemònic. La transició, gràcies i per sort dels moviments socials, la gent, els sindicats i les esquerres, va poder fer canviar les coses, però moltes èlites franquistes van continuar en la judicatura, en la policia, en molts àmbits, i va haver aquesta amnèsia, aquest pacte de silenci que s'ha prolongat durant el temps i que afortunadament estem veient com ara està canviant un poquet, no? Però, òbviament, el que són moltes dècades de franquisme, la transició en el sentit, com he dit, discursiu de relat, no va tindre un relat únic del que el seu principal passat democràtic en la Segona República, va continuar dient, bueno, la Segona República era un problema, el franquisme, bueno, tenia les seves coses males, però també va desenvolupar el país, el miracle econòmic, algunes lleis de seguretat social, etc. És a dir, és un relat hegemònic, que encara té molta gent, però que potser les persones que hem nascut un poquet després d'aquesta generació, després del franquisme, ens queda un poquet lluny, perquè no hem estat mai educats ni educades en aquesta educació franquista, però encara n'hi ha molta gent que li arriben moltes coses. I després n'hi ha molts poders fàctics i polítics que no desitgen que es parli d'això, perquè no es convé políticament. Hem de recordar que el partit que està governant en l'actualitat a Espanya, el Partit Popular, va ser fundat per un ministre franquista, per Manuel Fraga, va ser fundat a l'Aliança Popular. En la ciutat de València sí, tot i que és una dinàmica general del Partit Popular, Rita Barberà també moltes vegades ha parlat dels vincles familiars de Rita Barberà en la delació i en la repressió franquista, és a dir, qüestions familiars però sobretot qüestions polítiques. I això és molt diferent del que ha passat en altres països. O sigui, per exemple, en França, en Itàlia, en Alemanya, l'antifeixisme és una qüestió d'estat, tot i que els últims anys, malauradament, el creixement de l'extrema dreta està posant això en qüestió, però les constitucions de després de la Segona Guerra Mundial en molts d'aquests països d'Europa eren literalment antifeixistes. No es podia ser demòcrata sin ser antifeixista. A Itàlia, a França, al Regne Unit, a Alemanya. Així sembla que sí. Se podia ser demòcrata a partir del 75 sense ser antifeixista, això és un oxímoron. El feixisme és antidemocràtic i la qüestió principal és democràcia o dictadura. I per tant, clar, n'hi ha molts interessos en no voler parlar d'això, perquè no es tracta d'obrir ferides, es tracta precisament d'aplicar els principis de veritat, justícia i reparació per tancar aquestes ferides i fer que entendre a tot el món que un poble sense memòria és un poble sense futur. Des del Departament d'Història Contemporània i des d'altres departaments sempre, des de fa moltes dècades, a fer un treball històric enorme, molt profund, molt ample i divers d'investigació, recerca, divulgació, publicacions, etc. I també molts actes divulgatius, etc. Des de la segona meitat de 2015, el professor Toni Morant i jo vam començar una comissió que es diu la Comissió Desmemòria, que precisament vam posar en marxa activitats per commemorar el 80è aniversari de València, capital de la República, que ha sigut aquest any 2016. Vam fer cicles de conferències, rutes per la València, capital de la República, rutes al voltant de la Guerra Civil pel País Valencià. S'ha inaugurat també a principis de novembre del 2017 una exposició magna en la nau, tot està per fer, València, capital de la República. S'ha fet una publicació també, el primer volum de València, capital de la República, amb l'Ajuntament de València, seran 3 volums, he llegit el primer. I la veritat és que s'està treballant també en l'assessorament històric amb l'Ajuntament de València, la Diputació i la Generalitat Valenciana, en qüestions de carrers, de símbols, de plaques, etc. S'ha creat l'any 2017 l'Aula d'Història i Memòria Democràtica, a la que pertanyen molts professors del Departament d'Història Moderna i Contemporània, que precisament des que està funcionant des de febrer de 2016 està
coordinant i gestionant totes aquestes relacions institucionals, molts actes, exposicions. Ara, per exemple, membres de l'aula d'Història i Memòria estem treballant en una exposició sobre patrimoni de la Guerra Civil i també amb el vicerrectorat de Projecció i Participació Territorial a la Universitat de València i també en altra exposició amb la Diputació de València sobre repressió franquista. És a dir, la universitat afortunadament sempre s'ha treballat aquest tema i ara amb la creació de l'aula d'Història i Memòria Democràtica encara més i tot tipus de publicacions, exposicions, rutes, plaques, etc. i així la seguirem.